Diferents plans d'ocupació al barri de la Marca de l'Am de Figueres han permès d'una feina temporal a 17 persones i formació a 42 més en aquest primer semestre de 2011. S'ha donat prioritat als que més necessitat tenen. Hem de dir doncs, que s'han contractat 17 persones. D'aquestes 17 persones, a part dels tècnics, perquè pot haver-hi algun tècnic que sigui del sector de la Marca de l'Am, però esclar, necessiten un títol professional, un tipus de persones que a nivell professional doncs, ha de complir uns requisits, doncs, a part del que són els tècnics, tot el que són els operaris han de ser gent de la zona, en aquest cas de la Marca de l'Am. I doncs, també em sembla que l'ocupació també ha de ser un 60% d'homes i un 40% de dones. Com a mínim. Com a mínim, eh? També que a molta gent li sobta doncs, que els operaris d'obres a carrers doncs, que també hi hagi dones. I dius, vull dir que no hi ha homes, no, és que perquè hi ha un mínim que s'ha de complir, uns requisits que s'han de complir, que també es puguin ocupar dones. La Generalitat ha acceptat el 100% de les sol·licituds presentades per l'Ajuntament al Departament de Treball. És inèdit que quan tu presentes una subvenció a la Generalitat concedeixen el 100% de lo que demanes, i en aquest cas nosaltres hem pogut aconseguir aquesta fita. Entre altres coses perquè d'alguna manera entenem i se'ns ha traslladat que valoren el treball fet i com s'està desenvolupant en el pla de barris i la coherència dels projectes complementaris que en aquest cas estaven presentant al pla de barris. L'import subvencionat és de més de 283.000 euros i es destina a plans diversos, des de pavimentació d'espai públic fins a assistència a gent gran, passant per dinamització comercial o mediació comunitària. Nosaltres hem optat a el que són els plans d'ocupació, que són una línia mixta en la que es contracta persones del barri i es contracta per realitzar tasques laborals, per treballar en diferents aspectes. En el nostre cas hem presentat aquest any 4 plans d'ocupació i hem contractat a través d'aquests plans d'ocupació 17 persones empadronades al barri o que visquen al barri de la Marca de l'Am. La ciutat compta amb un altre pla de barris, el del centre històric, al que se li ha aprovat una subvenció de més de 218.000 euros.